Durant les dues primeres setmanes de juliol, l'Ajuntament de Palma instal·larà dues taules informatives a Songoleu i Platja de Palma per tal de donar informació sobre els drets dels migrants. És una de les accions de la campanya Stop Racisme que el consistori ha presentat avui. La campaña Stop Racismo nace con el ánimo de ser un grito institucional contra el racismo y la discriminación y que es una forma clara de demostrar que este Gobierno pues, tiene un gran deseo de que Palma sea una ciudad en la que de verdad quepamos todas y quepamos todos. Aquesta campanya neix, ha dit Sònia Vives, amb vocació de ser cíclica i es preveu que reprengui el mes de setembre. De fet, i com s'havia previst inicialment, es programaran també tallers formatius per a la ciutadania sempre que la crisi sanitària ho permeti i es repartiran prop de 12.000 articles de marxandatge amb missatges contra el racisme. Aquesta campanya arriba en un moment en què tot el món sencer, s'ha aixecat en contra del racisme d'ençà de la mort als Estats Units de George Floyd a mans d'un agent de la policia. Aquest mateix fet ha servit d'inspiració al músic nord-americà resident a Mallorca, José Doceán, per escriure aquesta cançó que senten i que ha anomenat Survivors.